Bé, doncs, com a Esquerra Unida, doncs, hem vingut a una reclamació històrica d'aquesta regió, no? La zona del Llevant, que és que el tren arribi fins als màxims de pobles, fins a Cala Ratjada. Això és simplement perquè el transport públic és universal i no distingeix la gent per renta, és a dir, els que cobra més o els que cobra menys té el mateix dret d'anar en el transport públic i garantir que qualsevol nucli urbà estigui connectat. I és aquesta la nostra proposta i per què hem vingut aquí. I a més, volia dir-vos que ara en temps de crisi se nota molt més la necessitat que hi hagi un tren, se nota molt més perquè els trens van molt més plens, perquè clar, la benzina és més cara, agafar els cotxes és més car, i aposta en un moment com aquest també és més necessari el tren que mai. I és una pena que els nostres dirigents s'hagin posat d'acord perquè no s'acabi de construir. Ara que ja estava tot mig fet, i a més basta veure aquí de fora la carretera, la veritat és que fa bastanta pena.